Está grabando en primicia. Esa intro, esa intro que ha salido. No, encés el micro. Hola, bona tarda. Bon profit. Esteu tots contents? Sort. M'estan dient que he de parlar de cara al micro, perquè si no, no em sentireu. Solucionarem els problemes de la guitarra gràcies a la Sílvia, que em deixarà la seva. Però cap no el toco bé. La cançó és molt d'acord amb que la guitarra no funcionava avui mateix. Les groupies, aquí tenim les groupies. Bueno, aquí no em coneix ningú segurament, perquè conec el Rai, que és el que m'ha dit de venir aquí. Però bueno, ara farem una cançó que parla sobre que encara que no sapigueu tocar o que no sou, si us agrada fer coses, doncs que les feu igualment, perquè així és com funciona la vida. Hi ha gent que es pensa que canta molt bé, hi ha gent que sap que no en sap. Si cantes malament, només siguen conscients. Hi ha gent que es pensa que sap tocar instruments, hi ha gent que sap que no en sap. Si toques malament, sigues conscient. Tocar i cantar malament i fer igualment té conseqüències i es demostren amb aquesta cançó. Es diu "Ma mare està cansada de mi". Ma mare està cansada de mi.
una mica de trenzo per cada cançó. Vale, aquesta cançó es diu Diumenge. Just avui és diumenge, però no, vull dir, heu sortit al carrer, per tant, no és el diumenge de què parla aquesta cançó, sinó que és un diumenge després d'un dissabte molt dur. Cansada, no? Que no tens ganes de sortir al carrer, que et despertes i tens ganes de dormir. Que és una cosa que es diu astènia, científicament, eh? Una cosa científica. Horitzontalitat. La primavera cau a sobre, horitzontalitat. Ja està, és la cançó. Continuo presentant les cançons, no? Perquè ve... Sí. La següent cançó és una mica de crítica social, perquè, a veure, jo soc de Barcelona i... M'agrada que critiquem la gent de Barcelona. Soc a mitges de Barcelona i visc. Però bueno, ara estan ficant molts carrils bici i són un caos absolut perquè la gent no sap per on van, les bicis no saben per on han d'anar, els cotxes no saben per on han d'anar, les persones no saben per on han d'anar. I la cançó es diu Gràcies per mirar abans de fotre's al mig del carril bici. No s'equivoqui, senyora, i mira el semàfor pel primer color vermell. Jo, per mi, si trobi el semàfor pel primer color vermell. No cridi, senyora, i mira el semàfor, que el crida color vermell. Superi
Suposo que tothom coneix aquest tipus de persona. No té per què ser una senyora, també pot ser un senyor, o un noi, o un nen, o un gos. Bueno, ja... Bueno, jo sóc usuari del bici, però sempre que vaig a buscar-lo no n'hi ha.
I vaig, ja va haver un dia que vaig fer una cançó, perquè com que faig cançons del que em passa, la cançó es diu Bici. Llavors, bueno, va sobre això. Aplaudiments cap a aquesta taula, sisplau. Bueno, la següent cançó es diu Succedani. Succedani. I se m'ha acabat la xerrera, per tant no sé ni com presentar-la. Va una mica de que no hi ha res cert del tot. Vale. I bueno, ara hi ha una cançó que és similar a una que he tocat abans, però perquè jo sempre em fico amb la gent així en general, però tampoc em fico amb ningú. Es diu Fent amics 2, perquè hi havia una cançó d'abans que es deia Enganyat, que es deia Fent amics, però al final es va dir Enganyat, per tant Fent amics 2 es va quedar Fent amics 2. Para ver a tu, para ver a tu, para ver a tu, para ver a tu, para ver a tu.
aquí s'acaba el meu repertori. Ho podria allargar en versions, però... Vinga, dale! Però serien tan horribles com la mateixa música. Allà no em volen? Més o menys? Fora? Adéu? Allà al final diuen que marxi, al costat diuen que em quedi. Bueno, faré una cançó en anglès perquè ja que estic aquí dalt posat, doncs mira, ja que... No!